Primer de tot, felicitats pel premi. Ens agradaria saber quin és el secret per fer dues pel·lícules i guanyar tres gaudis a les dues, a la millor direcció, millor guió i millor pel·lícula en llengua catalana. Com està això? Perquè sense més, no, el faria sempre, jo crec que no, no sempre passa això. Llavors, no, esperat, m'imagino que no fa menys il·lusió, no, aquest premi? No, perquè tampoc he esperat, perquè no s'ha fet els altres premis, i la veritat és que encara no he preparat. Hi ha hagut un moment de l'any que pensava, però igual no, igual no guanyem, igual guanya la seva part d'això tot molt, igual sí que pot passar de tot. Crec que us he explicat quan has recollit els guardons, que és el que et fa més il·lusió de guanyar aquests premis amb aquesta pel·lícula en concret. Doncs no, la veritat és com el fet d'haver posat com el focus en aquesta zona de les Terres del Camí, no? Que és una zona que està representada en les estrelles de les Terres del Camí, que s'hagi de sentir com aquesta pel·lícula de la seva. Prepares per una pacient? Sí. Treballant? Sí, treballant. No es pot explicar? Encara no, es pot dir que és com si de la memòria com a seguirem en família, doncs. I tant. Molt bé, sí. Moltes gràcies i felicitats. Vinga, merci. Adéu.